Bon vespre, és divendres 14 de juliol. L'àmbit del riu Ripoll podrà acollir noves activitats industrials i terciàries més sostenibles. Això serà possible gràcies a la modificació del Pla d'Ordenació de Sabadell que s'ha aprovat aquest matí en un ple extraordinari, en el que també s'ha viscut el primer enfrontament entre Junts per Sabadell i Vox per la censura de la revista Cavall Fort. El ple extraordinari també ha servit per oficialitzar la marxa de Nani Valero. La líder i portaveu de la Crida ho anunciava aquest dijous en una roda de premsa i ho ratificava aquest matí al plenari. Els motius són bàsicament laborals. Ana Lara passarà a ser la portaveu del grup municipal i Aurora Murillo, número 4, serà la nova regidora. En cultura, el Festival d'Estiu de Sabadell, el Fresc, ha tancat la sisena edició amb 3.200 espectadors i un 82% d'ocupació. La iniciativa manté el seu interès fora de Sabadell perquè un 40% del públic ha vingut d'altres municipis. Pixar estrena el seu nou film d'animació, Elemental, i Tom Cruise torna a interpretar un dels seus personatges més icònics en Missió Impossible, Sentència Mortal. Al començament de la sessió s'han viscut uns instants de tensió quan el portaveu de Junts ha retret a Vox la censura que ha patit la publicació Cavall Fort a Borriana. I també avui especialment un missatge a la gent de Vox i PP respecte a la política que fan a diferents zones dels països catalans, especialment a Mallorca i València, respecte a la prohibició de que revistes tan tòxiques com el Cavall Fort no es puguin llegir. D'altra banda, Vox ha recriminat a Junts que ells són els menys indicats per parlar de censura lingüística. Bastante. Creo que ustedes son los menos adecuados para dar lecciones de derechos lingüísticos, cuando llevan más de 40 años conculcando los derechos de los castellanohablantes. Un dels punts més destacats d'aquest ple extraordinari ha estat el debat sobre la revitalització de l'aire industrial del riu Ripoll. En aquest sentit, el Gremi de Fabricants i Impulsors del riu Ripoll ha intervingut per agrair als membres del govern del PSC que, durant el mandat anterior, van estar disposats a mantenir converses sobre aquesta qüestió. Des del PSC, Adrián Hernández ha assegurat que l'objectiu d'aquest projecte és atreure noves empreses que siguin respectuoses amb el medi ambient i, al mateix temps, fer de Sabadell una ciutat capital. A més, ha afirmat que ara les empreses no estan fugint de Sabadell, sinó que estan invertint en la ciutat. Perquè estem en un entorn polític que no és com anys endarrere, que les empreses marxaven de Sabadell, sinó que estem en un entorn polític en què les empreses volen invertir a la nostra ciutat. El Partit Popular ha remarcat la importància de preservar el passat industrial de Sabadell i ha lamentat que aquest pla d'urbanització s'hauria d'haver presentat molt abans. El plan general inicial que se nos presenta hoy en este pleno recoge las necesidades de urgente reorganización para la actualización de este espacio industrial, algo que se debería haber hecho, en mi opinión, hace ya tiempo. La Crida, que ha votat en contra, ha demanat que abans de prendre cap decisió es realitzi una avaluació de l'impacte medioambiental que tindrà el projecte. Se'ns fa difícil compartir que en un espai tan sensible, amb peces immenses, amb una unitat paisatgística de sòl no urbanitzables, xarxes que travessen aquests espais sensibles dels que parlem, no s'abordi a partir d'una avaluació ambiental estratègica en aquest pla. Esquerra Republicana ha perfilat que no calia un ple extraordinari per debatre aquesta qüestió. Ens agradaria saber, segurament m'ho respondrà, per què portem aquest punt en un ple extraordinari quan d'aquí 10 dies tenim un ple ordinari. En Comú Podem ha afirmat que aquesta iniciativa, que pretén ser sostenible, no lliga amb altres projectes presentats, referint-se, en aquest cas, al quart cinturó. Nani Valero deixa el càrrec de regidora a l'Ajuntament de Sabadell. Així ho anunciava aquest dijous en una roda de premsa celebrada a la plaça Doctor Robert, en què la líder i portaveu de la Crida explicava els motius i qui seria la seva substituta. Les causes són motius laborals, donat que Valero estava pendent d'un procés d'estabilització de la seva plaça que ocupava des de fa anys com a interina i per participar d'aquest procés ha de renunciar a l'acte de regidora. Ana Lara serà la nova portaveu de la formació a partir d'ara, mentre que Aurora Murillo, número 4 de la llista, s'incorporarà al plenari acompanyant també a Oriol Rife. El ple extraordinari d'aquest matí també ha servit per anunciar i votar oficialment la renúncia de Nani Valero com a regidora, que ha tingut un to crític durant el seu discurs. No és el comiat que havíem previst com a organització, ni en el com ni pel quan, aquesta urgència.
Tanmateix, el fem seguint els principis polítics i de defensa dels drets laborals. Ens trobem davant d'una situació que posa per davant l'estabilitat laboral d'una treballadora i, com sempre, com a organització, actuem davant d'aquestes situacions de precarietat laboral, d'abús o de frau de llei. A la Crida tenim molt clar que el nostre pas per la política en el pla institucional és temporal i amb unes limitacions. Som classe treballadora i, per tant, prioritzem tornar als llocs de feina i no fer una feina de la política i continuar així fent les nostres militàncies polítiques i transformadores i culturals i de tot tipus allà on estem. Després, els portaveus dels grups municipals, a excepció de Vox, han dedicat unes paraules a la ja exregidora que ho ha estat entre el 2019 i el 2023, així com portaveu del grup municipal en substitució de l'exalcalde Matías Sarracán. Ara tornarà a la seva plaça com a tècnica de convivència al mateix ajuntament i continuarà donant suport actiu a l'activitat de la formació política. Ignasi Jiménez ha estat escollit president del Consell Comarcal del Vallès Occidental per tercera vegada. L'alcalde de Castellar del Vallès, president de l'ENS Comarcal des de 2015, ha rebut els vots del seu partit, el PSC, Esquerra Republicana, Junts, Comuns i Tot per Terrassa. Abans de la votació, havien presentat candidatura per la presidència al mateix PSC, la CUP, Vox i Partit Popular. Per tant, només ha prosperat la dels socialistes amb un govern a 5. Ignasi Jiménez, el nou president del Consell Comarcal, ha reclamat un millor finançament per l'ENS. El nou Consell Comarcal està format pel PSC amb 14 consellers, Esquerra amb 7, Junts per Catalunya 5, Vox 3, Confluència, d'en Comú Podem 3, el Partit Popular 3, Tot per Terrassa 2 i Coalició Alternativa Municipalista 2. Doncs amb aquests 25 vots que provenen del PSC, dels Comuns, de la diputada de Tot per Terrassa i dels dos independents de Junts, Lluïsa Moret és la nova presidenta de la Diputació de Barcelona, un pacte de govern que des de la flamant oposició han criticat Junts i el Partit Popular. La diputada Neus Munté dels independentistes ha defensat la majoria alternativa que el seu partit havia bastit amb Esquerra, però que no ha prosperat perquè Tot per Terrassa ha donat suport als socialistes. Aquesta cerca d'una alternativa no ha estat possible perquè altres formacions doncs, han volgut el risc zero, abans que liderar un govern que treballi des d'una mirada i paràmetres propis. Un acord de govern que també ha criticat el PP. El diputat Xavi García Albiol ha lamentat que finalment el PSC hagi preferit aquest cop pactar amb els Comuns i no amb els populars, que consideren un pacte que es basa, diuen, més en criteris ideològics que no pas en la necessitat del territori. García Albiol ha garantit que, malgrat hi hagi un canvi de govern a Espanya sortit de les eleccions de la setmana vinent, el PP, diu, donarà suport i serà lleial a la institució. Vostès han escollit uns companys de viatge, en Comú Podem, que des del primer moment han deixat molt clara la seva intenció, i la seva intenció, i això ho van expressar, no era tant el fet d'anem a intentar trobar la millor fórmula, la millor solució per als municipis de la província de Barcelona, sinó que es tenia que basar exclusivament en posar línies vermelles amb aquells que, per cert, si no m'equivoco, tenim les mateixes alcaldies que ells a la província de Barcelona. En la seva explicació de vot, tant Tot per Terrassa com els Comuns han defensat el seu pacte amb els socialistes per investir Lluïsa Moret. És més, des de la bancada morada han llançat el guant a Esquerra Republicana per formar un govern progressista. Escoltem la diputada Candela López d'En Comú Podem. S'ha fet recuperar, després de 12 anys, un govern progressista al capdavant de la Diputació i que avui ho hem fet amb aquests que hem donat suport, però també amb la confiança plena i amb la mà estesa als companys d'Esquerra Republicana perquè puguin formar part, confiant en que haurem de consolidar un govern d'esquerres i progressista el més ampli possible. Per la seva part, Esquerra Republicana ha donat mà estesa i diàleg al nou govern municipal i, juntament amb altres partits d'esquerres, han lamentat la incorporació de l'extrema dreta a la Corporació Supramunicipal. Destaca també que el diputat republicà Jordi Fàbrega no ha pogut assistir a la constitució de l'ENS a causa d'una sobtada intervenció quirúrgica.
El Partit Socialista defensa del tot la reforma, considera que les bases són sòlides i que ja està començant a donar fruits, garantint el poder adquisitiu amb la revalorització d'acord amb l'IPC. Sumar aposta per seguir-hi aprofundint, pujant per sobre de l'IPC les pensions mínimes, les no contributives i les de viudetat per les dones que no han cotitzat, tot plegat per assolir com a mínim el llindar de la pobresa. Les propostes d'Esquerra, que també hi va donar suport, passen per rebaixar l'edat de jubilació als 65 anys i poder escollir els 15 millors anys de cotització per la jubilació. Entre els que hi van votar en contra, el Partit Popular porta el seu programa a fer més accessible l'estimació de la pensió futura i desenvolupar el que es coneix com a motxilla austriaca amb aportacions d'empreses i persones treballadores per a situacions com ara acomiadaments. També aposta per arribar a acords amb les mutualitats. Per la CUP, cal augmentar la pensió mínima fins al 60% del salari mitjà i pel que fa a les jubilacions anticipades, proposen garantir el 100% en aquelles amb més de 40 anys cotitzats. Entre els que es van abstenir, Junts destaca la necessitat de revisar les actualitzacions i assegura una distribució equitativa. A més, critica les diferències entre les pensions contributives mínimes i el salari mínim. I Vox vol desmuntar el sistema autonòmic i reduir la despesa política per fer el sistema sostenible. També està a favor d'augmentar els ingressos, creant llocs de treball i fomentant la natalitat. Aquesta xifra representa un increment de 600 entrades més venudes respecte a l'any passat i deixa l'índex d'ocupació global del festival en un 82%, 3 punts per sobre del 2022. 5 de les 16 propostes incloses al programa van exaurir les localitats, en alguns casos amb molta antelació. És el cas de l'obra El Tigre, de Ramon Madaula, Lazarillo de Tormes, amb Rafael Álvarez el Brujo i M'esperaràs, de la companyia Estrena Morena. També van fer sold out el monologuista Magí García Motgi i el concert del grup Blau Mut, que va tancar el Fresc 2023. La nova edició del Fresc ha mantingut una de les constants de la iniciativa en els últims anys, la seva capacitat d'atracció no només a nivell comarcal, sinó també a escala catalana. Es manté el 40% d'espectadors que venen a Sabadell amb motiu del Fresc des d'altres municipis. El Fresc va néixer el 2017 per cobrir un buit existent en la programació cultural sabadellenca i posar en valor l'amfiteatre dels Jardiners de l'Espai Cultura Sabadell, per gaudir de les nits d'estiu a la fresca. Es egocéntrico, caótico, grita todas horas y no sabe escuchar. Para ti es muy importante que venga Dalí el Surreal, ¿verdad? ¡Señor Dalí! Serás el nuevo chef del Surreal. Esperando a Dalí ens porta a l'any 1974 i s'inspira en els orígens del mític restaurant El Bulli. A la Costa Brava arriba un cuiner, Fernando, i el seu revolucionari germà, Alberto. A Cadaqués, en Fernando capgira el món de la gastronomia. Alhora, en Jules, l'amo excèntric del restaurant en el qual treballen, veu l'oportunitat de complir el seu somni, que en Salvador Dalí vingui a menjar a casa seva. ¿Por qué tienes tantos maniquís, Jules? Están esperando a Dalí. Us presento els veïns de Ciutat Element. Els d'aires sempre tenen el cap als núvols. Oh, la jaqueta nova! Els de terra no estan gens pel plantats. No és el que sembla, això! Ah, ens estem agafant el fruit! La Candela és la protagonista d'Elemental, el nou film de Pixar. És una noia de foc que viu a Ciutat Element, una localitat a la qual conviuen habitants com ella, d'aire, d'aigua i de terra. La Candela és una jove forta, enginyosa i amb caràcter que un dia coneix un noi d'aigua, el Nil. Ell és divertit, sensible i tranquil. La relació farà que la noia canviï la seva perspectiva del món en què viuen. M'encanta picant. Ho veus? Li agrada. Podemos huir del pasado. Ethan, esta misión suya le va a salir muy cara. Tom Cruise torna a ser Ethan Hunt a la primera part de Missió Impossible, Sentència Mortal. L'Ethan i el seu equip s'embarquen en la missió més perillosa que mai han fet: trobar una nova i terrorífica arma que amenaça tota la humanitat.
Enfrontat a un enemic misteriós i totpoderós, l'agent secret haurà de considerar que res no pot avantposar-se a la seva missió, ni tan sols la vida dels que més li importen. Avui ha estat una altra vegada un dia pesat de calor i de xafogor. Per tant, si per exemple ha vingut tard l'autobús, molta gent s'ha emprenyat. Hola, què tal? I és que avui estar en una parada d'autobús a 30-35 graus de temperatura, humitat elevada, les façanes dels costats donant tota la seva calor i el que bullia l'asfalt, doncs no era gaire de gust, almenys a les hores centrals del dia. Una temperatura elevada que també s'ha de repetir. En vista dissabte, punxarà un palet el diumenge i sí que podem advertir que diumenge al matí despertarem amb força núvols. El que també podem dir de les immediates hores, d'aquesta propera nit, d'aquesta matinada i de demà al matí, és que tornaran a aparèixer alguns núvols a la costa de Barcelona i de Tarragona, bàsicament costa i prelitoral, per tant, Camp de Tarragona, gran part de l'àrea metropolitana de Barcelona. Aquesta nuvolositat farà que aquesta nit doncs, costi molt dormir, moltes temperatures de 23-24 graus i amb humitats molt elevades. Després aquests núvols es desfaran i n'apareixeran d'altres durant la tarda de dissabte a les comarques del Pirineu. Tarda, vespre i nit, més aviat. Per tant, a darreres hores del dissabte es tornarà a tapar a les comarques del nord de Lleida, bàsicament, des de la Noguera cap al nord. I fins i tot s'acabarà produint, acabarà espetegant algun xàfec a l'Alt Pirineu. Demà la temperatura no ha de variar en excés, si de cas baixa 2 o 3 graus a Girona, però amb molta xafogor, i en canvi a la resta del país, mireu, doncs a la Catalunya central 30 graus, prelitoral 30, també 28-29 a la costa i 36-37 al Pla de Lleida. Hem de destacar que a últimes hores de la tarda es reforçarà el vent del sud a la Costa Brava fent que hi hagi mala mar. Atenció si feu activitats nàutiques, no ens cansarem de repetir-ho, però és que hi ha situacions de perill durant les tardes a la Costa Brava en aquest cas. El diumenge començarà el dia amb molts núvols, atenció perquè fins i tot entre l'àrea metropolitana de Barcelona i el Camp de Tarragona s'acabarà escapant algun plogim. Molta gent dirà, mira quin dia tan lleig que ha sortit. Doncs sí, al matí hi haurà molts núvols, però s'aniran desfent. Matí, doncs, que sí que serà més assolellat a les comarques de Lleida. Atenció amb el vent de tramuntana, que momentàniament bufarà bastant fort a la Costa Brava, fent que hi hagi maror, forta maror, onades de 2-3 metres, compte especialment mar en fora, i la temperatura encara molt xafogosa. I el diumenge a la tarda continuarà fent calor, però una miqueta menys, 2-3 graus menys, igualment a gran part del país de 27 a 33 o 34 graus, i mireu diumenge a la tarda, el que tindrem és força més sol, i el que dèiem, compta amb la mala mar a tota la costa. El programa Impuls ha tingut l'oportunitat d'entrevistar a Jaume Guardiola, president del Cercle d'Economia i conseller delegat del Banc Sabadell des del 2007 fins al 2020, per analitzar diferents aspectes de l'actualitat econòmica. El president del Cercle d'Economia no creu convenient allargar l'edat de jubilació més enllà dels 67 anys per fer sostenible el sistema de pensions, com proposa el Círculo de Empresarios. Tinc la impressió que una mica els números que han fet potser són una mica exagerats, no? Els han portat, diguem-ne, un excés de, diguem-ne, de criticitat, no? I a mi em sembla que avui per avui ens hem de fiar més dels números que ha fet l'AIREF, no? Que jo crec que treballa amb molta informació i que té una tradició de fer aquests anàlisis de les polítiques públiques. I en aquest sentit l'AIREF és la que també parla de la no sostenibilitat, és a dir, que d'aquí 3 anys tindrem que revisar i buscar la manera, diguem-ne, de revisar. I la manera de revisar, al final, resumidament, són aquestes dues. O es pugen les cotitzacions, diguem-ne, les contribucions que fan tant els treballadors com els empresaris, diguem-ne, a la Seguretat Social, o es fa una apel·lació via impostos o es puja l'edat de jubilació. Jaume Guardiola justifica les condicions del mercat financer pel fet que els bancs estiguin oferint dipòsits gairebé a la meitat que les lletres del Tresor.
Això és la llei d'oferta i demanda. Els bancs, si no paguen més pels dipòsits, perquè tenen una situació de liquiditat còmoda. La banca viu del marge financer, en el que cobra pels crèdits i el que paga pels dipòsits. Si té una necessitat de col·locar els diners, doncs buscarà, diguem-ne, baixar els preus amb els préstecs, no? I si té una necessitat de captar diners per atendre la seva massa creditícia, doncs pagarà més els dipòsits. Crec que és oferta i demanda. Tot i que les dades de l'atur del juny són positives, segons Guardiola, són insuficients per parlar d'una tendència sostinguda a la baixa durant aquest any. Estem amb els nivells d'atur de fa 15 anys, no? Són compatibles amb el fet que ja fa un temps que l'economia està funcionant relativament bé, no? I fins i tot una mica les previsions que hi havia de que després de la pandèmia ens costaria molt recuperar-nos, doncs això no s'ha produït, no? I que vindria després de l'octubre passat, la tornada de l'estiu passat, que vindria doncs una recessió, tampoc s'ha produït, no? I les dades són relativament bones, no? El que no vol dir que una mica les tendències de fons que hi havia, que era molt estalvi acumulat, això hagi baixat i que per tant doncs podem pronosticar que el 24 serà un any una mica més complicat. Doncs aquest és l'anàlisi que fa Jaume Guardiola, president del Cercle d'Economia, dels diferents temes econòmics.